Sense vosaltres, la resistència del banc no hauria estat possible. Hem de començar per assenyalar sense por. Aquesta marca Barcelona, on que tracta els seus barris com negocis i no com llocs per viure la gent, un espacio también para defender los derechos de las mujeres migrantes. Es un espacio merecido, es un espacio que recuperaremos de todas las veces que tengamos que hacerlo. Canción de amor, de desesperada nada, porque hoy me da la gana de decir que quiero a mi gente, canción de amor, para una historia de película. La Rimaia ha estat, com nosaltres, un espai més per plantar encara, un espai més per prendre partit. La Rimaia ha aconseguit, de fet, ser un espai comunal real, on la vida i les ganes de seguir vivint ocupen els 5 pisos d'aquest edifici. Per aquesta raó, avui resistim juntes. Avui som més Rimaia que mai. Un amor, unes maneres de fer, unes ganes de lluitar que permeten totes les aliances més improbables. I això és el que més por ens fa! Nosaltres ara hem de dir que vam entrar aquí fa un temps, que ens quedarem aquí, que si no, que si al final ens fan fora, el que ens agradaria és que tot el foc que hi ha avui aquí, que és el foc dels nostres forts, aquest foc sortim.